Benvinguts al Friki Online càpsula 518. Ens en anem a Panini, ens en anem a Marvel, ens en anem als superherois i ens en anem als mutants, els nostres mutants preferits, la Patrulla X amb Phasma, dins de la col·lecció Must Have. Ens recopila aquesta minisaga que ara explicarem de què va i de qui són els culpables. D'entrada, el guionista Jason Aaron, símbol de qualitat, seguit de Carlos Pacheco, el gran dibuixant espanyol que va ser el que es va introduir per primer cop en el mercat americà de superherois i que ens ha deixat fa molt poc i va ser una trista notícia. També tenim a Frank Cho, Daniel Acuña, Alan Davis i Adam Kubert. O sigui, planter de luxe per aquesta minissèrie que cada un d'aquests capítols està dibuixat per un d'aquests autors que són realment tots molt potents. Aquí comencem amb Pacheco. També, evidentment, a mi m'encanta el senyor Davis, que està per aquí. On està Davis? Davis, com sempre, amb aquest estil tan característic i que fa aquests... va tan bé pel món de superherois. Aquí, com es diu, Acuña, també, molt potent. I Frank Cho, bé, tota la colla, els anireu trobant per aquí dins, amb una història que de què va? És una mini-història, és una minissèrie que realment el que provoca és això, un cisma, un trencament dins de la Patrulla X. Després dels aconteixements de Morrison i dinastia de M, estem parlant de l'any 2011, si no m'equivoco, és això? 2011, sí. Després d'aquests aconteixements, els mutants estan a Utopia, aquest reducte, aquesta illa, amb els mutants, amb els pocs mutants que han quedat vius a la Terra, i intenten, com sempre, demostrar que són una unitat i que funcionaran davant de la resta del món, que els tem i al mateix temps els odia. Aquesta barreja d'odi i por. Doncs volen demostrar això i van a una conferència sobre armament a plantar-se allà i a dir que desmuntin els centineles. Els centineles són aquests superrobots que han creat els humans per carregar-se a mutants. Aquests centineles diuen que són una amenaça directament a ells, pensades com a genocidi. Què passa? Que la cosa s'embolica, la conferència aquesta s'embolica molt, ja us ho dic ara, i comencen a sortir centineles per tot arreu perquè tots els governs n'han comprat, però estan xungos. Estan xungos per què? Perquè hi ha un altre senyor més intel·ligent, no un senyor, un nen, que és un cabronàs de cuidado, que un assassí en potència de 11 anys, em sembla que representa que té el nano aquest, que el que vol fer és que li comprin una nova versió de centineles que està muntant ell i apoderar-se del grup Fuego Infernal. Tot això, tot aquest embolic que us acabo de dir, què provoca? Un cisma, una baralla de conceptes entre Lobezno i Cíclope. Cíclope sempre ha sigut com el cabal, el no sé què, doncs aquí es decideix per la lluita i per la revolució. En canvi, Lobezno, que és l'esbojarrat i el violent, vol tornar a obrir l'acadèmia de mutants i resguardar-se allà, amagar-se amb els nois, amb els alumnes, amb els joves. Aquests dos pensaments faran que la Patrulla X es divideixi en dos. Aquí comença aquesta divisió i aquest primer volum que acaba, aquest volum unitari que es diu Phasma. Veiem que ara dins de Must Have estan començant a treure moltes coses dels X-Men. Tindrem pel·lícula algun dia. Salut i a llegir còmics.